Perdoneu-me, estic fent una xona de 55 anys, quasi. Jo tinc un dibuix que es diu Xocho Mandala i m'agradaria que tinguéssim l'oportunitat de dibuixar la vostra pròpia xona mandala. Totes tenim en ment la Virgen de Guadalupe. La Virgen que fa de així, Guadalupe? Un ull, patapim, patapam. Jo, com la vaig dibuixar, va ser així. I un altre ull a dins. Patapimba i patapamba. Jo me la faig, allò. Oita, ja. Perdoneu-me, estic fent una xona de 55 anys, quasi. Ja està cedit perquè ha tingut Coi, molta activitat. Hem de ser creatives, no? Aquí és on començarem a enganxar coses. Val. Perquè jo, per exemple, el punxer del clítoris... Ai, que bonic, per favor, Clar, és això. xulíssim. Llavis Fantàstic. i foradets, aviam, perquè hi ha diversos frats. Aquí hi ha una estrella, que vindria a ser, aculet. Ja, vale. La sortida del darrere. El número 2, una mica així, Jo ja em poso aquí una mica... És que no suporto aquestes vagines Barbie. I em faltarien canes. No teniu canes, vosaltres? Amb les nostres xones creatives... Mira que mona la de la Martina, per favor. Mira com pot tenir